com els senyors del Partit Popular es van burlar del poble d'Ontinyent presentant un hospital de cartopedra. La maqueta d'un hospital que ja hauria d'estar fet, que hauria d'estar en funcionament, que ens prometeren en l'any 2007, però que 4 anys després és sols una reproducció en miniatura d'allò que els veïns d'Ontinyent venim reclamant des de fa ja molt de temps. Ahir, el senyor Camps i la senyora Insa es van fer totes les fotos del món, però no tallant la cinta de l'hospital, no inaugurant l'hospital, sinó davant la reproducció en miniatura d'una obra que hauria estar acabada i en ús en aquests moments, però que a dia d'avui és sols un projecte. És a dir, a dia d'avui és just el mateix del que era fa ara 4 anys. Però el pitjor de tot és que ni siquiera Camps va ser capaç de dir quan pensa iniciar les obres. Tampoc és que puguem fiar-nos massa de les seues paraules, però és que ni tan sols es va atrevir a donar una data d'inici d'aquestes obres. Si dient-la haguera generat ja bastants incerteses, imagineu-vos el que suposa que ni tan sols hagi pogut donar una data aproximada de quan serà el dia que els ontinyentins veurem a l'hospital obrir les seues portes. La credibilitat de les promeses del senyor Camps i de la senyora Insa és, lamentablement, nul·la. Primer, perquè en 4 anys no han sigut capaços de fer l'hospital que ens havien promès. No han sigut capaços de fer més enllà que una miniatura en cartopedra. Però és que, a més, sabeu que la voluntat en política sol dir que es demostra en els pressupostos. Doncs bé, els pressupostos de la Generalitat d'este any, d'un total d'un pressupost aproximat de 33 milions d'euros, el que han ficat per ara és 1,5 milions d'euros. I això és la voluntat real. De 33 milions, per al 2011 sols ja pressupostat per a l'hospital 1,5 milions d'euros. I això que segons el pressupost de l'any anterior, el que aquest any tocava invertir en l'Hospital d'Ontinyent eren 10 milions d'euros. Hem perdut 16 milions d'euros pel camí i tot el món continua tan content, especialment la senyora Insa. I saben per a què dona precisament aquest 1,5 milions d'euros pressupostat? S'ho poden imaginar. Dona per a ben poc. Dona per a pagar els plànols, per a pagar la maqueta que es va presentar ahir i per a poc més. La realitat és que, mentre vegem que altres ciutats el que estan presentant a dia d'avui són obres acabades i de les quals pot disfrutar ja la ciutadania, en Ontinyent només es presenten projectes, maquetes i paraules. Jo no sé, la veritat és que no entenc la satisfacció del Partit Popular. Poden estar molt satisfets per presentar una maqueta de cartopedra. Si per a ells això és suficient, jo ho lamento. Des de luego, per a socialistes, això no és suficient. Els socialistes no ens conformem amb una maqueta i amb unes quantes fotos. Perquè és que, a més, tenim exemples de com actua la Generalitat. Mireu, el primer protocol per a construir l'Hospital de Gandia és de l'any 2005 i l'hospital encara està en obres. El mateix passa en Llíria. Es va licitar en l'any 2006, però les obres tenien que haver acabat en el 2009, és a dir, fa ja 2 anys, i encara no han finalitzat. I exactament el mateix amb Torrent. La senyora Insa va dir que no es podia anar més de pressa amb el nou hospital. Jo li dic que sí, que un altre govern haguera anat bastant més de pressa. Però és que Dinains ha estat un pèssim negoci per a la nostra ciutat. Ha sigut un mal negoci perquè ens va prometre tant, va generar tantes expectatives, ens va contar tantes vegades que quan la Generalitat Valenciana i l'Ajuntament tingueren el mateix color polític, Ontinyent es beneficiaria, que al final, com lamentablement Dinains no té ningú pes en el Partit Popular ni en la Generalitat Valenciana, tot ha sigut una farsa. Des del primer dia que jo sigui alcalde, us promet que això ha de canviar. Des del primer dia anem a ficar-se com a objectiu reivindicar, junt a tota la ciutat, el que Ontinyent es mereix. I especialment l'hospital que ens van prometre, que segons la mateixa Dina Insa estaria inaugurat a finals de 2010 o principis de 2011 i que avui en dia és simplement una maqueta de cartopedra. I la veritat és que estem cansats de sentir la Dina Insa mentir. Miren, Ontinyent té ara un hospital on treballen magnífics professionals. Un hospital que és cert, se'ns ha quedat xocotet des de fa temps.
però és l'únic hospital que tenim i el tenim gràcies a que una administració socialista va decidir que el tingués. Això és la realitat. Una administració socialista que és, per cert, la que va construir la major part dels col·legis d'aquesta ciutat, que és, per cert, la que ha fet l'actual ciutat d'Ontinyent, perquè des que el PP governa, Ontinyent ha estat absolutament marginada i oblidada. I de res ens ha servit un govern popular, absolutament de res. Sí, ens ha servit per a que l'INAINSA pugui fer-se moltes fotos i per a que hi hagi molta propaganda, però per a poc més. Perquè les realitats en aquesta ciutat sempre l'ha explicat el Partit Socialista, abans i ara. Perquè les realitats d'esta legislatura són el Teatre Chegaray, la Biblioteca de Sant Josep, són els accessos al pont, no el pont perquè la Generalitat encara ni siquiera l'ha iniciat, és la plaça de Sant Domingo, és a dir, les realitats d'aquesta ciutat són les inversions d'un govern socialista. Perquè avui per avui Ontinyent, al PP la veritat és que li té ben poc que agrair. Farà 4 anys va vindre Blasco a la seu del Partit Popular en un acte de partit en el qual nos va convidar al govern en aquest moment. I va vindre a presentar el projecte de l'hospital. Camps torna ara, 4 anys després, a presentar de nou el projecte de l'hospital, en un acte en el que tampoc es convida a socialistes. Però, clar, tot té una explicació. Avui és dia 22, estem exactament a 2 mesos d'unes eleccions. I l'INAINSA ja no sap què pot fer per amagar la seva pobra gestió. L'INAINSA ja no sap ni què inventar-se per amagar que durant 4 anys no s'ha fet res del que s'havia promès. I lamento dir-ho, però estic convençut que en aquests 2 mesos van intentar altra vegada enganyar al poble. Ja ho van fer fa 4 anys. Van intentar de nou enganyar-nos fent visites a les obres que estan fetes, és a dir, a obres del Plan E, però això sí, amagant ben bé qui paga aquestes obres i presentant-nos maquetes i projectes. Però la gent sap que ens van enganyar fa ara 4 anys. La gent d'este poble és ben conscient de que el camí no ha valgut la pena, de que ens van mentir. Després de 4 anys, ni hospital, ni reforma de l'Institut de l'Estació, ni pavelló d'infantil, ni conservatori, i això que pel que diuen, per aquests 3 projectes hi ha terrenos des de fa molt de temps. Per tant, quan vulguin es podrien iniciar. Res. 4 anys i res de res. Sols paraules i projectes. I és l'autèntic balanç de 4 anys de gestió que l'INAINSA pot presentar a dia d'avui. Moltes gràcies.